Olot viu una diada de Sant Jordi diferent, marcada sobretot per les obres del Firal. El gruix de les parades s'ha hagut de traslladar amb motiu de les obres al centre de la ciutat, concretament de Sant Esteve al Carme, que s'ha omplert d'activitats. La protagonista del dia ha estat la rosa vermella al capdavant, seguida de la groga pel simbolisme d'aquest color i pel que fa als llibres, Entre nosaltres i la força d'un destí es situen de moment entre els llibres més venuts. És un canvi d'ubicació no volgut, sinó forçat per les circumstàncies, per les obres del Firal, i per tant ens servirà també per comparar. Nosaltres ja sabem que el Firal ens agradava moltíssim com a centre de Sant Jordi. Ara tindrem també una altra opció que té també uns avantatges, que és aportar la gent cap a la zona de la plaça Major, plaça del Carme, que aquest també és un objectiu molt important i del que ens en sentim molt contents, i per tant la valoració és positiva. Benvinguts a les notícies, els saludem des de la plaça del Carme, al nucli antic d'Olot. Avui els oferim una programació especial amb motiu de Sant Jordi. Els ensenyarem tot el que dona de si aquesta jornada, amb els informatius i també amb un programa especial durant la tarda, però també veurem què ha donat de si un cap de setmana marcat sobretot pel sismògraf. 19.000 espectadors han gaudit de la dansa del festival, el quart com a mercat estratègic de la dansa a Catalunya. I el desè, que fa tremolar la ciutat d'Olot. S'han pogut veure una trentena d'espectacles, 8 d'ells han estat estrenes i molts s'han viscut a l'aire lliure. Totes les de pagament han penjat el cartell de complet. I en altres punts de la comarca també ha estat aquest un cap de setmana especialment actiu. A Maià de Montcal han fet la primera fira de l'ou i a Montagut s'ha viscut el novè combat de corrandes. Un dinar i una festa popular multitudinaris han marcat la festa, on els guanyadors han estat Gemma Fatxarda, corrandera major, i David Mora com a millor cantador de la Garrotxa. I en esports, la Unió Esportiva Olot va caure ahir al camp del líder, el Mallorca, per 3-1. Dos autèntiques meravelles d'Abdon Prats van posar el partit massa complicat als olotins. Bernils va ser l'autor del gol de l'Olot, que es manté per ara fora del descens a falta de 3 jornades. El canvi més destacat del Sant Jordi 2018 a Olot ha estat la situació de les parades. Les tenim ben aquí, ben a prop, aquí a darrere nostra, que van des de Sant Esteve fins a la plaça del Carme. Un canvi d'ubicació que ha despertat diferents opinions. Les obres del Firal han fet canviar el punt de vista a través del qual els garrotxins viuen el dia de Sant Jordi a Olot. Aquest any les clàssiques paradetes de llibres i roses que floristeries, entitats, escoles i partits polítics tenen al carrer començaven a la plaça de Sant Esteve i acabaven a la plaça del Carme. Entremig, un recorregut ple de pàgines i pètals. És un canvi d'ubicació no volgut, sinó forçat per les circumstàncies, per les obres del Firal, i per tant ens servirà també per comparar. Nosaltres ja sabem que el Firal ens agradava moltíssim com a centre de Sant Jordi. Ara tindrem també una altra opció que té també uns avantatges, que és aportar la gent cap a la zona de la plaça Major, plaça del Carme, que aquest també és un objectiu molt important i del que ens en sentim molt contents, i per tant la valoració és positiva. Un canvi que, tot i ser obligat, com explica l'alcalde, ha comportat una bona varietat d'opinions. Des de qui veu bé dinamitzar el centre de la ciutat, fins a qui creu que la gent no arriba fins al Carme. Bé, està bé, però molt de cúmul de gent. Bé. Bé, és el primer any que ho fem, no havíem estat al Firal, però bueno, també és bonic, no?, poder estar pel nucli antic i que la gent pugui passejar pel carrer Major, arribar fins aquí, no sé, també té el seu encant. Molt dolenta, molt dolenta. Ho tinc que dir-ho francament, perquè jo estic acostumada a tenir la parada molt plena, a vendre moltíssim, i aquí la gent no em troba. No em troba, però bueno, a veure, queda molt de dia encara. El que queda clar és que al consistori d'Olot se li obre una alternativa de cara a traslladar la celebració de Sant Jordi al centre. Entre nosaltres, la força d'un destí i la dona que no sabia plorar són alguns dels noms que han ressonat durant aquest matí pel centre d'Olot. Són els títols dels que apunten ser els llibres més venuts d'aquest Sant Jordi, segons les previsions de la llibreria Drac. Per ara, tot i ser dilluns, les vendes, la previsió de vendes, segons la llibreria, és més que positiva. Olot s'ha despertat avui amb un dia assolellat per celebrar el dia de Sant Jordi. La diada del llibre i la rosa ha començat amb unes bones previsions pel gremi de llibreters. Les prediccions de les obres més venudes no anaven mal encaminades i durant el matí ja s'han pogut fer una anàlisi prèvia de com podia acabar el dia.
Els llibres més venuts fins al moment són, en primer lloc, Entre nosaltres, la publicació escrita a quatre mans per les autores garrotxines Jenny Rodà i Neus Verdaguer. També hi són al rànquing els llibres de Martí Gironell i Gaspar Hernández. A nivell de país, també es pot començar a preveure les obres de ficció i no ficció que es van posicionant al capdamunt. Aquesta hora tenim com a número 1, aquest sí que és nou perquè és el de la Neus Verdaguer i la Jenny Rodà, que es titula Entre nosaltres, que com que es va fer la presentació divendres i dissabte, llavors ja ha tingut un increment de vendes molt notable i amb molta diferència dels altres, però això ve donat a la presentació i a que el llibre va arribar divendres. Continua doncs, com a número 2 en aquest sentit en Martí Gironell amb La força d'un destí, en tercer lloc en Gaspar Hernández amb La dona que no sabia plorar, i llavors ja passem a uns quants de llibres de no ficció sobre el procés, per exemple el d'en Jordi Borràs amb aquest llibre il·lustrat que es diu Dies que duraran anys, i l'Operació Urnes, que aquest és un llibre que va sortir al setembre i no falla. De ficció llavors ja seguiria l'Antoni Bassas amb Bon dia són les 8, i llavors ve una novel·la negra de La dona a la finestra, però hi ha molta més diferència dels 3-4 primers. La Diada de Sant Jordi també és una jornada per despertar l'interès per la literatura als més petits. Tot i no poder-se comparar amb les ventes del llibre per adult, les obres infantils també agafen força en dies com avui. Destaca un, però amb molta diferència de llibre adult en aquest cas, que és un llibre d'uns youtubers que es titula The Crazy Hacks de la Càmera Impossible, és un llibre en castellà d'uns youtubers que, clar, com que és com abans eren els mediàtics, doncs ara doncs els youtubers s'han convertit en els nous mediàtics. I d'un altre estil també infantil, doncs comentat, o juvenil, la novel·la de Merlí, que també podria ser, doncs, adult o juvenil, i el Mirant l'univers, que és un conte que ha fet la Mònica Usart sobre l'univers. La Diada de Sant Jordi de ben segur que ha estat diferent per molts col·lectius amb motiu de les obres al final, però no en aquest cas per la llibreria Drac. En el seu cas, no ha canviat en absolut el desig de la gent de voler comprar un llibre per una diada tan especial. De moment em sembla perfecte perquè hem tingut moltíssima feina des de primeríssima hora, el fet que hi hagi mercat, la gent volta des de molt més aviat, el fet que sigui un dia feiner, això fa que la gent hagi vingut abans d'anar a treballar, per tant a les 8 del matí que encara estàvem a mig muntar i teníem ja bastanta gent. Llavors ha sigut com una mica estrany perquè ha sigut bastant similar a l'últim Sant Jordi, que era un dilluns. Aquest any el Sant Jordi era una incògnita per la ciutat d'Olot. El canvi d'ubicació i la redistribució de les parades feia que no es pogués preveure amb tota seguretat com aniria la jornada. Tot i això, de moment els olotins han demostrat que no importa ni el lloc ni l'hora, perquè per Sant Jordi tothom surt al carrer i troba un moment per endinsar-se en les novetats literàries i gaudir d'aquest dia tan especial. I qui també ha sortit al carrer avui, tot i tractar-se d'un dilluns laborable, han estat nombroses entitats, col·lectius i escoles que aprofiten el dia d'avui per vendre llibres, roses i també diferents articles que han preparat per l'ocasió. Els diners recollits els destinaran a diferents causes. Des de Sant Esteve fins a la plaça del Carme, el Sant Jordi a Olot ha concentrat centenars de persones als entorns del nucli antic de la ciutat. La rosa estrella d'enguany ha estat la vermella, com de costum, seguida de la groga amb motiu de la situació política que viu el país. Bueno, doncs l'estrella és la vermella, com sempre, i aquest any en tota la política doncs la groga és la que més es ven. Llavors hi ha molt originals, com pot ser la de colors, que aquesta també es ven molt bé. I les de més, doncs bueno, tenen menys venda. Però l'estrella és la vermella, eh? Per la rosa suelta ja està les associacions i els col·legis, nosaltres ens dediquem més a el que és RAM. RAM, rosers, tot això d'aquí. Entitats, associacions i centres educatius han optat per muntar parades de roses per recaptar diners per diverses causes. Som de l'Associació Protectora d'Animal Terra Viva de la Garrotxa i bueno, ens hem organitzat, som un grup de voluntàries i bueno, gent que vindrà al matí, gent que ve al migdia i a la tarda. I venem coses fetes per nosaltres. Però tots els diners que recaudem són per destinar als animals abandonats de la Garrotxa. Fem això per recaudar diners per al viatge de quart, que farem l'any que ve, i anem a Itàlia. Bueno, els mestres ens han demanat qui vol anar a vendre roses, llavors ens hem apuntat a una llista per franges i entre tots els nens de la classe, de cada classe, hem anat fent torns i bueno, aquesta és la segona i em penso que n'hi ha dos més. Bé, nosaltres som a l'associació, que és una associació local que hem nascut fa poc, i aquest any hem decidit muntar una parada de roses de Sant Jordi doncs, per recaudar fons i beneficis pels nostres projectes socials
que estem fent, que nosaltres treballem doncs, pel desenvolupament integral de tots els infants i adolescents a través del lleure i l'esport, ho fem per promoure doncs, valors i habilitats socials com el compromís, el respecte, el treball en equip, i estem fent projectes doncs, per tota la Garrotxa, estem fent un projecte a l'Escola de Santa Pau, també farem doncs, un projecte d'esport que és el Som Valors d'aquí poc, al juny. Els diners de Sant Jordi van destinats en principi a les colònies i a tot el que és el lleure, sortides, excursions, després tot el benefici irà a això. També hi ha un grup que va dinar avui amb part de benefici de l'any passat, se'n van a dinar avui també, i el tema principal és el paper, llavors per això portem una paperina feta de paper, és paper reciclat de paret, que ens han donat diferents botigues d'aquí a Olot, i també tenim una part de producte fet amb paper reciclat que també podeu trobar a la botiga. Continuem portant el conte de Jo sóc un gos que vam editar fa uns anys i el conte de l'escola que és la fada avorrida. El Sant Jordi és un bon mesurador de l'activitat associativa d'Olot i la Garrotxa. Desenes i desenes de col·lectius aprofiten la diada per sortir al carrer i aconseguir fons pels seus projectes. Hem dedicat la primera part d'aquest informatiu especial a seguir la jornada de Sant Jordi, però quan tornem de la pausa veurem també què ha donat de si aquest cap de setmana, que ha estat molt dens a tots els nivells. Per començar, parlarem del Sismògraf, que ha tancat amb una trentena d'espectacles que han vist més de 19.000 espectadors. I Maià de Montcal ha organitzat aquest diumenge la primera Fira de l'Ou, amb tastets, conferències i activitats per a tots els públics. A més, més de 1.000 persones l'han visitada. I Montagut també s'ha marcat un altre èxit, el de la ja tradicional Combat de Corrandes, que ha arribat a la novena edició. Més de 500 persones van omplir la plaça del poble per assistir també a la calçotada tradicional que acompanya les ganes de cantar. I en esports parlarem de bàsquet i de futbol i de la millor lliga del món. Els olotins van perdre contra el Mallorca, el líder de la categoria, per un contundent 3-1. El gol de Bernils manté l'equip de Raúl Garrido fora del descens a falta de només 3 jornades. 2 minuts i els ho expliquem tot plegat. Espectadors han gaudit des de dijous i fins diumenge del 10è Festival Sismògraf, el quart com a festival estratègic de la dansa a Catalunya. S'hi han vist més d'una trentena d'espectacles i 8 d'ells han estat estrenes. La majoria han portat la dansa al carrer, però també els espectacles de pagament, al 100%, han penjat el cartell de complet. Un dels clàssics del Sismògraf, que s'ha mantingut des de la seva primera edició ara fa 10 anys, va tancar aquest diumenge el Festival de Dansa Olotí. L'itinerari de dansa al Parc Nou, que enguany ha comptat amb la participació de 5 companyies diferents. Han estat 4 dies intensos amb gairebé una trentena d'espectacles que han fet bullir la ciutat i l'han consolidat com un aparador estratègic de la dansa a Catalunya. S'hi han pogut veure 8 estrenes, 5 d'elles coproduccions, fet que ha mantingut oberta fins l'últim moment la incògnita sobre quina seria la resposta del públic. I en canvi jo crec que ens podem mostrar molt satisfets del resultat artístic de totes les propostes que s'han presentat al festival, perquè crec que han estat de totes les dimensions, per tots els gustos, una mica de totes les temàtiques, amb formats molt diferents, molt diversos, i el públic, que finalment és el més important i és per qui treballem i per qui ho fem, jo crec que ha gaudit molt i ens han fet arribar molts de ara molt bé, ens està agradant tot molt, i això és el més satisfactori que passa durant el festival. Un èxit que reflecteix en el balanç final del Sismògraf 2018, 19.000 espectadors i el 100% de les entrades venudes en els espectacles de pagament. Però la dansa també s'ha encomanat als carrers, amb nombroses i diverses propostes a l'aire lliure. Air, de la companyia francesa Didier Terron, els 5 minuts de dansa del Sismohop, la Branza Kids o el mateix itinerari del Parc Nou. Cada any inventem noves formes perquè la gent ho pugui veure millor. Aquest any la gran grada que hem muntat a la plaça Major jo crec que ha facilitat molt, perquè el Sismohop era una de les activitats que tenia més afluència de públic, i amb la grada jo crec que hem guanyat molta visibilitat i molta comoditat pel públic, i cada any bueno, intentem buscar espais que donin cabuda, com aquí al parc, a tota la gent que ve, però que tothom també ho pugui veure bé i en condicions. Encara amb la ressaca d'aquesta edició, l'organització ja ha fet públiques les dates del proper Sismògraf, que l'any que ve es celebrarà més tard, del 25 al 29 d'abril.
Abans, però, la comarca seguirà trontollant amb les rèpliques. El 28 d'abril s'estrena l'espectacle del projecte Tots dansen, amb la participació dels instituts garrotxins. El mateix dia, la plaça Pia Almoina acollirà el sismògraf i la coreògrafa Lipi Hernández oferirà un taller obert a tothom. El Festival Sismògraf també ha estat un punt de trobada per professionals i programadors del sector de la dansa. Més de 200 programadors han passat aquí a Olot el cap de setmana i han gaudit dels espectacles. El festival també ha organitzat diferents iniciatives de participació, com ara el millor públic. L'itinerari de dansa del Sismògraf és l'espectacle que acostuma a culminar els 4 dies de festival. 4 jornades en els que un grup de 23 persones han pogut participar en el projecte Millor Públic, una iniciativa que permet viure el festival amb una mirada diferent, més propera als intèrprets, artistes, ballarins i professionals de la dansa que componen el Sismògraf. És una iniciativa que ja va començar fa 4 anys, amb el primer Sismògraf dedicat a la dansa, i es tracta de reunir un grup d'espectadors doncs, que volen viure el festival, no únicament sent espectadors que van a veure espectacles, sinó participant d'un grup, que és el que formem nosaltres, aquest grup, en el qual els anem donant eines i ells van compartint la seva mirada doncs, amb altres companys i anem d'alguna manera organitzant i reflexionant conjuntament. Participar al projecte Millor Públic t'aporta privilegis com a espectador. Aprofundeixes en cada actuació i pots interactuar amb els professionals. Per mi era, bueno, saltar una piscina per no saber res de dansa o coses d'aquestes, perquè no sóc que dansa, però m'ha fet, m'ha escalfat el cor, diguéssim, per poder participar. El que vàrem fer he trobat com un regal molt gran. Participar al Millor Públic el que et porta és viure molt intensament i molt des de dins tots els espectacles del Sismògraf, això sense ser Millor Públic també podries fer-ho. El que porta de més a més és el debat, la reflexió amb la resta de participants, perquè cadascú té el seu bagatge, hi ha gent que ve més que sap o que és més espectador de música o de teatre o sí de dansa, i la barreja que es fa d'un i d'altre de les visions està molt bé. Parles amb la gent que han creat una obra, per exemple, i llavors com que parles amb la gent que han dansat o ha creat, doncs veus més el que hi ha darrere de tot això, no? I això també em va omplir. Com a Millor Públic et pots colar entre vestidors, diguem, per veure com treballen i com això, com parlen. És un espai on convidem artistes i ells poden tenir contacte directe amb els creadors i fer-los preguntes, i per tant és també crear un espai de diàleg i de debat que no és per donar respostes, però per assegurar-nos les preguntes. Hi havia un gest que vam fer el primer dia un parell d'espectadors que era "vinc així i m'agradaria sortir així". I això és molt gràfic i molt il·lustratiu del que també nosaltres teníem com a objectiu, no? Que és aquest alimentar preguntes, posar en contacte mirades i empoderar aquest grup de 23 persones per confiar en la seva mirada i per confiar en les connexions que ells mateixos creïn entre espectacles, entre tendències, a través de les eines que nosaltres també els hem pogut donar durant aquestes sessions. El Sismògraf és també un aparador important per a professionals del món de la dansa. Enguany, uns 200 programadors han fet estada a la capital garrotxina durant el festival, en busca de talent o d'idees. Han vingut del territori català, de la resta de l'Estat, de França o també a nivell internacional, per exemple, del Canadà. I Maià de Montcal ha viscut aquest cap de setmana i en un diumenge plenament assolellat la seva primera Fira de l'Ou. L'activitat més participada van ser els tastets de diumenge al migdia, però també hi ha hagut xerrades, conferències i activitats per als més petits. Maià de Montcal va marcar aquest diumenge un abans i un després al municipi amb l'organització de la primera Fira de l'Ou. La jornada va comptar amb un programa farcit d'activitats per a tots els públics. La valoració d'aquesta primera fira crec que ha estat fantàstica. Hi ha hagut molts firaires, estem molt agraïts d'ells perquè sense ells no haguéssim pogut tirar endavant. També estem molt agraïts amb la gent que ha col·laborat, el restaurant La Torre de Maià de Montcal, el restaurant Mas Pere Pau, el restaurant també de Palera de Beuda i la cuina de l'Hort de Besalú, que són els 4 establiments que doncs, ens han ajudat a poder tenir
aquesta, diguem, aquesta parada de sets aquest matí, que ha estat fantàstica, els hem esgotat en 50 minuts, tot i que n'hi havia més de 400. També he d'agrair, ara que sóc aquí, els regidors companys doncs, que han col·laborat i gent del poble doncs, que sense cap ànim doncs, ens han donat un cop de mà molt important. Sense ells tampoc haguéssim pogut tirar endavant aquesta fira. Durant la fira es van fer dues conferències, una al matí a càrrec de la dietista Mireia Guzmán i una a la tarda per part de la directora general de l'IDROU, Dolors Callís. Parlem de la història de l'ou, que la trobo apassionant. Des de que l'ou es va començar a desenvolupar-se a Àsia i com va arribar aquí a les nostres contrades i com els artistes i diferents pintors han utilitzat l'ou com a recurs artístic i literari. La mainada va poder gaudir de la fira de primera mà amb diversos tallers, un d'ells l'elaboració d'un ou gegant. Maià ja té tradició de tenir granges i tota la part de l'ou de l'ou i em sembla perfecte. És un poco para todos, como para los niños, tienen también su espacio para entretenerse. També es va celebrar un concurs de truites casolanes en el que es van presentar 23 creacions de veïns de la zona i dels voltants. La truita guanyadora va ser la de la Maria del Mont Robert. Els hem elaborat conjuntament amb la meva mare, que es diu Francisca, que és una molt bona cuinera, vale? I hi ha tres truites. Una és típica d'ara de la temporada, que és d'espàrrecs, espàrrecs de per aquí de la comarca, aquí. Una, la típica truita de patata i ceba, i l'altra és una de patata i tòfona. Jo he fet una truita de salmó. Vaig tenir la idea per Nadal, quan fèiem el sopar de cap d'any. Hi poso formatge, poso pernil, poso, com se diu, xoriço, el que sigui, l'escalfo i una passada. Amb tot, Maià de Montcal ha estrenat una fira que té camí per córrer i que ha entrat en bon peu al galliner de la Garrotxa. Montagut també ha registrat un gran èxit aquest cap de setmana en el seu novè combat de corrandes, una festa de la cultura popular que ha reunit centenars de persones a la plaça del municipi. David Mora, com a millor cantador garrotxí, i Gemma Feixarda s'han proclamat guanyadors de la festa. Ritme, alegria i ganes de cantar. El dissabte 21 d'abril, Montagut va viure una nova jornada de festa. La plaça de l'Església va acollir el novè combat de corrandes en una jornada marcada pel bon temps. I és que un cel radiant va ser el convidat més esperat per les més de 500 persones quan omplí la plaça per assistir a la tradicional calçotada popular. Però és veritat que cada vegada hi ha més gent, el volum de gent és més gran, ja veieu com està la plaça, i les novetats les hem de posar per millorar coses, no? El tema del saló de combat, el tema del menjar, el tema del reciclatge hem potenciat molt aquest any, però bé, les coses continuen igual, però sí que millorem perquè la gent ens ho demana. Havent dinat i després d'haver muntat els inflables pels més menuts, es van retirar les taules i la festa va començar a l'escenari. Gent de les Illes, de Sabadell i d'arreu de la Garrotxa es van atrevir a participar en el combat de corrandes que tenia una temàtica clara. I el proper president serà algú de poble lliure. Bé, donada com està la situació del país i els últims fets que han anat passant, està clar que hi haurà molta xitxa amb el tema d'això i també amb la repressió com la repressió que hi ha hagut, no? Amb els encausats, Hasél Valtònic, tot el tema de la repressió antiborbònica, això és el que surt, i després els temes còmics que mai sabem, que improvisen la Punicana i els músics, un equip estupendo, i que segur que ens sorprendran i ens faran riure, saco. I és que aquesta celebració té quelcom que atrau a tots els públics. Jo no m'he atrevit mai, però valoro molt la valentia de la gent que puja, perquè és un joc amb el verb, és un joc amb l'expressió, és un joc amb el cor, amb l'emoció de viure i de compartir això amb el poble, amb la gent, costat a costat, amb la força de la gent, sí que podem. No ha de ser gens fàcil pujar dalt d'un escenari i improvisar davant de mig miler de persones. I bueno, els nervis al principi, dius, ostres, no pot ser, no m'ho crec, eh? Però vaja, el jurat va dir que estava molt content i que els havia convençut i bé, la gent també em vaig sentir molt, amb molt de suport per part del públic i la gent em va dir que els havia agradat molt. Fer una calçotada per més de 500 persones no serà possible l'any vinent, ja que són els mateixos membres de l'organització qui ho preparen tot. Això sí, el nombre d'assistents i de participants pot continuar creixent i més amb aquest ritme, ja que cal recordar que l'any vinent celebraran la 10a edició.
Obrim la plana esportiva amb la derrota de l'Olot al camp del líder, el Mallorca, per 3-1. Dues autèntiques meravelles d'Abdon Prats van posar massa difícil el partit als olotins. Bernils va fer el gol dels garrotxins, que no va ser suficient per guanyar el partit. El Mallorca va ser massa rival per a una Unió Esportiva Olot, que tot i tenir les seves ocasions, va ser inferior als mallorquins, que ja acaricien el títol de Lliga. Els de Vicente Moreno van imposar la seva condició de líders i l'Olot haurà de seguir patint fins al final per salvar-se. Sacrés, que va ser titular diumenge per l'últim partit d'ascensió a Ginar, va aturar la primera ocasió local després d'una rematada de Lago Júnior, però poc va poder fer amb la Abdon. El davanter del Mallorca desviava a Tacó una jugada assajada i pujava l'1 a 0 al quart d'hora de joc. Immediatament va tenir la rèplica Guzmán, però el seu xut va sortir desviat per un defensor balear. La primera meitat va estar marcada per dues rematades al pal dels locals. La primera de Raillo i la segona de Lago. El Mallorca intentava incrementar les diferències abans de descans. Bueno, hem competit amb un rival molt fort, que està primer tot l'any perquè és molt bo i perquè té molt bons jugadors i és complicat, no?, competir amb aquests jugadors. Hem fet el que hem pogut. Jo crec que el primer gol tan aviat ens ha fet molt de mal i només sortir de la segona part, el segon gol també tan pront que ens ha fet una miqueta dubtar i no, jo crec que podien haver estat millor del que hem estat. I ho faria just a la tornada de vestidors. Carles Mas va intentar rebutjar la pilota de Ridai, però el defensor gironí va introduir la pilota a la seva pròpia porteria quan només s'havien jugat dos minuts de la segona meitat. Amb 2-0 l'Olot va disposar de dues bones ocasions, a càrrec d'Uri Santos i Marc Mas, però el resultat va ser el mateix els dos cops. Manolo Reina es va mostrar impenetrable. I nosaltres ja pensàvem diumenge i bueno, pues, analitzar el que hem fet malament i que podien haver fet millor, però bueno, donar-li enhorabona al Mallorca i bueno, ojalà que pugui a segona. I passada l'hora de joc, Abdon va fer l'obra d'art de la tarda, amb aquest remat que Sacrés només va poder mirar. Ja als instants finals, Bernils va maquillar el marcador definint com el que no és, un davanter. Amb aquest resultat, l'Olot es manté fora del descens, tot i que només un punt per sobre. Diumenge a 5 de la tarda, el València-Mestalla visita la Garrotxa i només val la victòria. I aquest diumenge el Club Bàsquet Olot masculí va rebre el Fontcoberta, amb què es disputava el lideratge a la Lliga. Tot i ser un partit molt ajustat, va acabar amb victòria visitant, deixant el marcador 50-74. Ho van donar tot fins al final, però no va ser possible. Aquest diumenge, el Club Bàsquet Olot sènior masculí va disputar el partit més important de la temporada, en el qual es va jugar el lideratge de la Lliga amb el Fontcoberta, l'equip amb qui estava empatat a punts. Malgrat el resultat de la jornada, l'entrenador dels olotins, David Gené, es mostrava satisfet no només pel partit que havien fet els seus homes, sinó també per la temporada en general. I insistir en l'orgullós que estic dels meus jugadors, que porten ja no només aquest any, sinó 3 anys treballant moltíssim. L'any passat estàvem a baix de tota la classificació i avui ens estàvem jugant la Lliga. O sigui que molt, molt orgullós de la feina que han fet. Ara seguir els 3 partits que queden amb el cap ben alt per si el Fontcoberta doncs, en algun moment es despistés, però en resum el balanç és molt positiu. El partit es presentava tens, ja que a més de jugar-se el lideratge, el Fontcoberta era l'únic equip que havia guanyat els locals en el grup 1 de sènior territorial A. I tot i que el joc va començar força igualat, els del Club Bàsquet Olot es van cansar massa aviat, fet que van aprofitar els jugadors visitants per agafar avantatge. El Fontcoberta ha estat superior, segurament no tant com indica el marcador, ja que els últims minuts hem fet un esforç extra per intentar atrapar-los, que no ens ha sortit bé i els ha permès amb ells doncs, fer que el marcador final fos molt avoltat. A l'últim quart del partit es va notar aquest desgast físic dels olotins. Malgrat que van sumar un reguitzell de punts que feien pensar que el partit es decantaria a favor dels locals, els jugadors de Fontcoberta van estirar els últims minuts del partit i van fer unes passades més ràpides per aprofitar la manca d'energia dels olotins i aconseguir més avantatge en el marcador. El saber estar dintre de la pista nostra, la veterania que tenim, i amb la zona que han fet els jugadors, ells no han estat encertats, nosaltres hem fet un bon partit, molt serios, molt ben ficats, i aquí ha guanyat tot l'equip. Més aviat un equip, no una família, que és el que som nosaltres. Ara falten 3 partits per acabar la Lliga, però tot i així, el Club Bàsquet Olot els encara en força, ja que, tot i que el Fontcoberta lideri la classificació, encara no està tot dat i beneït.
I qui també va celebrar una nova jornada de partits aquest cap de setmana va ser la millor Lliga del Món, marcada per les victòries del Club Atletisme Garrotxa groc i vermell. La millor Lliga del Món és una lliga de futbol que va començar organitzant la Fageda i que ara regenta el Club Atletisme Garrotxa i que treballen amb l'esport per la diversitat funcional. D'aquesta iniciativa el que més destaco és la qualitat humana que tenim. O sigui, el fet de que la Lliga no és dos equips s'enfronten en un camp, sinó que ens trobem tots. Comencem a les 9 del matí els partits, acabem a les 2 del migdia i sempre hi som tots. O sigui, els 12 equips ens trobem a cada jornada. Aquesta competició compta amb un total de 12 equips que estan dividits en dues lligues i fan doble encreuament. Es reuneixen tots en una mateixa jornada per competir junts i compartir l'experiència carregada de valors. Bueno, nosaltres sempre hem partit de tres objectius que els creiem que són molt importants, que un és practicar esport, després és practicar compartir i competir, i el tercer doncs, és guanyar. Vale, és a dir, amb aquests tres creiem doncs, que és la base fonamental doncs, per, com tot equip o com tot club doncs, per practicar esport. Aquest diumenge el pavelló d'Olot va acollir una de les últimes jornades de la Lliga, en la qual el Club Atletisme Garrotxa Grocs ja es va convertir matemàticament en campions de la categoria de promoció. Per la seva banda, els CAC vermells ho han tingut més complicat, i és que estaven empatats a punts amb el Figueres i el MAP de Ripoll. I això, en l'últim partit, els locals van agafar avantatge i van guanyar els seus contrincants, el MAP de Ripoll, amb un resultat de 6-2. Ara, als CAC vermells els falta completar les dues jornades que manquen per proclamar-se campions de la millor lliga del món. Ens trobem als últims compassos d'aquesta edició d'avui, marcada per la jornada de Sant Jordi, i abans de fer el repàs dels titulars més destacats, fem un cop d'ull a la previsió del temps. Aquest dilluns podria acabar amb algun ruixat o gotellada de caràcter local, les temperatures més altes i les màximes sense canvis. De cara a demà, repetirem cel variable amb més núvols de cara al vespre. De seguida, la informació del temps ampliada amb el nostre company Lluís Mipere de l'Espai del Temps. Ara recollim el més destacat d'aquest matí de Sant Jordi, el sumari. La novetat més gran del Sant Jordi 2018 a Olot ha estat, sens dubte, el canvi d'emplaçament, deixant enrere el Firal per establir-se al nucli antic, des de Sant Esteve fins a la plaça del Carme. La rosa vermella segueix al capdavant de les vendes, seguida de la groga. Pel que fa als llibres, a la comarca destaquen els volums venuts de l'obra de Neus Verdaguer i Geni Rodà, entre nosaltres, seguida de La força d'un destí, de Martí Gironell. 19.000 espectadors han gaudit de la dansa del sismògraf, el quart com a mercat estratègic i el desè que fa tremolar la ciutat d'Olot. S'han pogut veure una trentena d'espectacles, 5 d'ells coproduccions que s'han estrenat a la capital garrotxina. Moltes s'han viscut a l'aire lliure i totes les de pagament han penjat el cartell de complet. Montagut ha viscut aquest cap de setmana el 9è combat de corrandes, amb un dinar i una festa popular multitudinaris. Els guanyadors han estat Gemma Fardatxa, corrandera major, i David Mora, com a millor cantador de la Garrotxa. La Unió Esportiva Olot perd el camp del líder, el Mallorca, per 3-1. Dos gols de Don Prats van posar el partit massa complicat pels olotins. Bernils va ser l'autor del gol de l'Olot, que es manté fora del descens a falta de 3 jornades. De moment ho deixem aquí, nosaltres hi tornem a les 8 del vespre amb el balanç del més destacat d'aquesta jornada de Sant Jordi, però els convidem també a seguir el programa especial que els oferirem des d'aquí mateix a la plaça del Carme a partir de 5:45 de la tarda amb tots els protagonistes de la jornada, els autors, les parades i també música en directe, on també els convidem a viure aquesta festa aquí in situ a la plaça del Carme. Fins llavors, adeu-siau i que passin una bona diada de Sant Jordi.